Aprofiteu per conèixer gent, podeu anar parlant amb els del costat també, si voleu. De 10 segons i comencem. No sé. 10, 9, 8, 7, sí, després ve el 6, 6, molt bé, 5, ara si vols que venen també, 4, 3,
comença l'entrega de premis. Aplaudiments als artistes! Dale, Manel, dale play! Bravo! Busca-li a la vida. Moltes gràcies a tots! Marxem! Bona nit! Adéu! Busca-li a la vida. Busca-li a la vida. La gent que té ganes de fer circ, farà circ, i els que tenen ganes de veure circ el veuran. L'important és fer espectacles creatius i cada vegada més imaginatius i més professionals. Esdeveniments com aquest premi on es veu la professió molt sana, la professió molt unida, la professió amb moltes ganes, jo crec que això ens estimulen a tots, no? I en certa manera, si som capaços de situar també Barcelona en el mapa del circ a nivell internacional, jo crec que tenim molt i molt de guanyat, no? Doncs molt bé, jo crec que és la més aconseguida de les 3 edicions, molt rodona. El Guillem Albà ha estat magnífic, com sempre, és un magnífic presentador i ho ha articulat tot, la mar de bé, francament. Bueno, jo crec que és important que n'hi hagi un ressò del món del circ en general, perquè crec que encara s'està coneixent sempre més, però li falta encara com a reconeixement del públic, de les institucions, de tot, per arribar realment com totes les arts escèniques. Bé, és una afirmació del món del circ, és una afirmació, diguem-ne, de les seves virtuts i alhora doncs, del seu sentit de col·lectiu que treballa, doncs, jo diria que amb molta il·lusió, en un moment d'especials complicacions, però amb molta convicció sobre les possibilitats de futur del circ, no? Aquí s'expressa tant des del punt de vista creatiu, perquè hem vist números doncs, molt interessants, com des del punt de vista doncs, del que significa en el context de la cultura catalana un món revitalitzat com és el del circ, sigui clàssic, contemporani o, com aquí s'ha dit, en qualsevol altra modalitat, no? Per tant, em sembla que és una iniciativa que hem de felicitar, d'una gent que la veritat és que ho fa molt bé i, per tant, doncs, l'enhorabona a tots els que ho fan possible. El projecte Circòlica no sols és els premis, és una revista especialitzada en circ principalment, que documenta i dona a conèixer tot el circ que es fa aquí, a Europa, una mica de difusió internacional també. Mantenim el portal web d'informació sobre circ i aquests premis, així com l'anuari del circ que editem, són tots activitats dins de Circòlica, no? Jo no soc artista, no soc presentador, simplement soc algú que ama el circ i que vol donar-lo a conèixer-lo transmetint el que ell mateix coneix.